dia estàvem a la Panical de Molins de Rei, que és un dels llocs. L'expert, no sap fer el micro. A la Panical de Molins de Rei, que és un dels llocs on fèiem reunions, el que després, més tard, s'ha acabat anomenant en broma l'escamot del Baix, i va el representant de Sant Boi, que era un que li dèiem el Bau, molt trempat, que després es va exiliar perquè va voler saltar-se a la mili, se'n va anar a la Índia, es va tornar mig tard, però al final va acabar a Andorra, crec que encara hi deu ser. El Bau va venir un dia a la reunió i va dir: tinc dos tios que t'hi cagues! I tots, ostres, perquè en aquell moment captar gent per la causa no era una cosa molt fàcil, érem poquets, molt contundents i molt treballadors, però no érem gaires. I jo li vaig dir: home, doncs porta'ls. No els puc portar, perquè em fa vergonya. Com que et fa vergonya? És que són molt petits, petits, és que fa pena i tot. Però són molt contundents i molt treballadors i volen entrar i volen... Jo li deia: no, home, però com vols dir que són molt petits? Diu, mira, l'un és un patufet i l'altre té una cara de nen. I la Mai, la Toia, la Maria Rosa Andreu, que era una altra significativa de l'escamot, va dir: escolta, a la pròxima reunió vull veure aquí el nen i el patufet. I aquí els hi va quedar els dos, el nen i el patufet. Després el Bau va desaparèixer, aquests dos eren tan jovenets que no tenien carnet, i això vol dir que la Mai i jo ens vam passar 3 anys portant-los amunt i avall en les pintades amb el cotxe a les 4 de la matinada amb el Dian 6, i es va establir una amistat que ultrapassava de ple el fet propi de la causa. I jo, després, he parlat de la Mai, he parlat del patufet, perquè els vinculo amb el nen, perquè dissortadament tots 3 són morts, tots 3 han patit accidents, tots 3 accidents relacionats amb la muntanya, curiosament, en diferents moments, i per mi són una mica la mateixa cosa. Aquells anys que vam viure mai crec que els podré arribar a repetir, i sempre més els portaré amb mi, amb ells i a la resta de l'escamot del Baix. I ara, aviam si em surt una dècima. Jo a Google he vist que això era la Serra de Secans. Hi ha l'alcaldessa aquí? És la Serra de Secans o la Serra d'Horta? Bueno, a veure, és que això és terra de secà, i això és la vall de l'Horta, bueno, algo així. Molt bé. O sigui, em valen les dues rimes. I aquest cant em reconforta, i penso en tu, Julià, i t'hem vingut a retrobar avui aquí a la Vall d'Horta. I els records d'abans em porta, i segur et plau l'encaix, afegir-hi de biaix, ai, en aquest trist verset. A la Mai el patufet, a la Mai el patufet, i a tot l'escamot del Bau.